paper que podem jugar, entenem que és un paper que no pot jugar ningú més. Perquè, clar, una veu de la consciència clara, ferma i determinada a favor de la llibertat nacional i a favor de la justícia social a Catalunya, doncs, francament, veiem que ens han deixat sols, no? És un tema que nosaltres podem representar, que nosaltres podem expressar amb total claredat i dignitat, i per tant, doncs, estem molt convençuts que més enllà de la presentació que traurem representació, poc o molta, però és possible que se'ns noti i se'ns senti molt més que altres grups que potser de vegades han tret 25 diputats, els que siguin. Ho hem provat tot. Hem provat d'entendre's amb un govern espanyol de centre, d'esquerra, de dreta i d'extrem centre. I som on som. Amb un dèficit fiscal impressionant, amb allò, instàncies judicials espanyoles que maten i que castren allò que ha triat i ha votat el poble català i que ha estat referendat pel Parlament de Catalunya i per les Corts espanyoles. I per tant, doncs, aquest és un sistema, el sistema del poder espanyol, que a nosaltres no ens serveix. Nosaltres el que volem és anar a demanar una separació amistosa amb un poble que és veí i que el volem com a amic, però no pas com a amo. Clar, entre anar en solitari o anar, doncs, amb una aliança amb altres partits, doncs, evidentment, com més vots treus, més possibilitats tens, no? No és una qüestió aritmètica, és una qüestió ètica, en aquest cas. I nosaltres no podem anar amb una entesa de les esquerres que els últims temps ha votat tot per separat. Amb Iniciativa no. Iniciativa potser seria possible, però en el cas del PSC és que tot s'ha votat per separat. Per tant, no té sentit. Una aliança així no té sentit. Clar, veus bona part dels candidats o dels polítics que es presenten a les eleccions que surten a les mateixes cares, els mateixos missatges, molts dient que pensen aplicar exactament les mateixes polítiques i aliances, parlant dels mateixos problemes de sempre que té la classe política, si pactaran amb aquests o pactaran amb els altres, o si ministeris amunt i avall, i esclar, a mi em genera això una mica de perplexitat, una mica d'estupefacció, perquè han passat moltes coses, i molt grosses. I nosaltres hem intentat renovar de dalt a baix, proposar gent nova, gent de fora, ampliar i donar resposta a tot això que s'ha plantejat des del carrer. Hi ha tres ministeris que tenen pràcticament tot traspassat, que són closques, carcasses buides: Educació, Sanitat i Cultura. Escolta, no cal, No cal. És que només amb això ja no caldria tancar cap cap. Ja no caldria fer retallades en educació. Perquè és que, clar, tot el que és despesa social ho tenim a Catalunya. Però no administrem els impostos perquè no tenim concert fiscal, independència fiscal o com vulgueu dir-ho. Clar, això ens posa una situació dificilíssima, perquè a l'hora de retallar només podem retallar per una banda, que és allà on tenim despesa. La televisió pública, com el sistema i el model d'ensenyament català, són dos fonaments, a més, creats per Convergència en l'època de Jordi Pujol, sense els quals difícilment s'entén el model de convivència català actual. Per tant, tocar qualsevol d'aquests dos pilars és posar en perill els fonaments de la nostra cohesió i la nostra convivència. I aquest és el crit d'alerta que jo entenc que fa la Mònica Terribas, no? És que potser hi ha uns interessos privats aquí que fan que certes aliances polítiques doncs posin en perill el que fins ara ha funcionat i ha funcionat tan bé, entenem. Doncs jo estic amb la Mònica Terribas.